Hola, jo sóc la Misha i us dono la benvinguda a un nou episodi del podcast Paraula de Misha, que compta amb la col·laboració de l'Associació de Joves Lectors Catalans. Avui parlarem d'una de les poques editorials centenàries del nostre país, una editorial amb la que van créixer tant els meus pares com jo, l'Editorial Joventut. I per fer-ho m'acompanyen Luis Cendera i Elodie Bourgeois. Bon dia! Bon dia, Misha. Bon dia, Misha. Moltes gràcies per ser avui aquí. Gràcies a tu. Aquesta entrevista la teníem pendent des que vau complir els 100 anys el 2023 i per fi hem aconseguit quadrar agendes. Déu-n'hi-do. Heu anat de bòlit, oi, durant aquest centenari? Ha sigut una bogeria. La veritat és que sí, vull dir, estem força contents perquè tots els reconeixements que hem tingut des de diverses institucions i dintre del ram, vull dir, ha sigut increïble, no? Vull dir, ha sigut un any que ens esperàvem poder celebrar-ho bé, però realment tots els medalles, actes, ha sigut bestial. Moltes gràcies. Doncs qui és l'Editorial Joventut? Doncs és una editorial fundada a Barcelona l'octubre de 1923 per Josep Cendrera i Fetge i ha publicat més de 10.000 títols en català, castellà i gallec. Des de col·leccions d'expedicions de muntanyisme fins a novel·la rosa, passant per biografies i literatura infantil i juvenil. De fet, i això és molt fort, a la vostra línia juvenil hi figuren clàssics com Les aventures de Tintín o El Club dels 5. Després en parlarem, Però primer de tot voldria felicitar-vos pel Premi Nacional a la Mejor Labor Editorial Cultural i la Medalla d'Or de la Ciutat de Barcelona al Mèrit Cultural. Quina va ser la vostra reacció al rebre-les? Pues la veritat és que ens va fer molta il·lusió, perquè, clar, després de 100 anys d'activitat editorial, ha sigut per nosaltres una gran sorpresa i un gran reconeixement de part de les institucions, que també a vegades, et fa il·lusió, no? Que et mirin des de dalt i que diguin, has fet una bona feina. Ha valgut la pena tot aquest esforç. Exacte, vull dir, és important també el feedback del públic i dels lectors, etc. Però també fa il·lusió quan reps el reconeixement del Ministeri o de la Generalitat o de l'Ajuntament. Home, el respecte i el mèrit dels lectors us l'heu guanyat, vull dir. Espero. Amb escreix. I és curiós perquè la vostra seu està al carrer Provença número 101 i aquest 2024 feu 101 anys. Com he dit, és molt fort tot plegat. Quins van ser els vostres orígens i quin ha sigut el canvi més gran que heu experimentat? Com a editors? Començo jo? Mira, els meus orígens, com pots imaginar, des de molt petit he estat rodejat de llibres. Quan jo vaig estudiar, que vaig estudiar dret i vaig estudiar economia, anava enfocat cap a altres coses. Va ser puntualment que em van demanar que entrés per fer unes tasques d'una persona que havia deixat l'empresa i el tema és que em va agradar molt. I mira, passant els anys, doncs encara hi soc. Déu-n'hi-do. I en general, durant aquests 100 anys, quin diríeu que ha sigut el repte més gran que ha afrontat l'editorial? Els canvis en el sector editorial. La veritat és que des de fa 15-20 anys han aparegut moltes editorials i la veritat, clar, el panorama ha canviat radicalment. Vull dir, hem passat de ser uns poquets a ser ara més de 1.000 editorials en fer literatura infantil i juvenil. I clar, vull dir, el repte ara no és el mateix de fa 20 o 30 anys. Déu-n'hi-do. I doncs això encara té més mèrit, haver mantingut l'editorial després d'aquest canvi, estic d'acord, del sector editorial. Aquesta dada m'ha deixat de passar de moniato, la que diré a continuació. Sou l'única editorial del món que edita Tintín fora del segell Casterman. És correcte, això? O ja no? És correcte a mitges. Aviam. Hi ha diversos països que ho editen amb el segell de l'editor del país que sigui Portugal, Itàlia, però sí que és cert que Casterman imprimeix per tots aquests països, menys per Espanya. El nostre contracte permet que l'imprimim nosaltres mateixos, tant en castellà com en català.
Uau! Tinc entès que fou Concepció Cendrera, l'editora entre 1944 i 1992, qui va iniciar l'edició de les històries de Tintín, primer traduint-les ella mateixa en castellà i després comptant amb Joaquim Ventalló per la traducció catalana. Quina gran iniciativa! I ja es nota que es diu Concepció com la meva mare i les conxes tenen idees brillants, Ostres, doncs és això, quina gran pensada. Imagino que Tintín és un dels pilars, diguéssim, de la vostra editorial. Sí, sens dubte ho ha estat. Vull dir, Concepció era una persona extraordinària i ja crec que tots els que avui en dia fem literatura infantil juvenil estem molt en deute amb ella. No només pel Tintín ni pels Cinco, sinó perquè va apostar molt per l'àlbum il·lustrat, era poc conegut aquí i jo crec que el temps li ha donat la raó. Ara potser el problema és que hi ha masses. Totalment. Va ser molt visionària també, vull dir, va descobrir autors, els va traduir, vull dir, el Gianni Rodari també el va portar ella i va iniciar una col·lecció d'àlbums il·lustrats amb il·lustradores catalanes. Va apostar molt per les dones també, autores i il·lustradores catalanes. I bueno, jo trobo que va ser un projecte molt maco. Uau, doncs felicitats des on sigui, perquè Déu-n'hi-do. I d'altra banda, com ja també heu comentat, una de les primeres col·leccions, de fet que jo vaig llegir van ser els llibres dels Cinco, heredats del meu pare, fets caldo. De fet, aquí porto un dels que encara conservem, que els conservem com una relíquia. I aquest altre èxit també va ser idea, entenc, de la Concepció? Sí, ho va portar ella també, en els anys 60. Déu-n'hi-do. Vosaltres també recordeu haver crescut amb els Cinco? Com és això d'haver crescut amb llibres que després, els quals d'una editorial de la qual després formaràs part? Bueno, és... Surrealista? Sí, surrealista, abans de tot. I molta nostàlgia. La veritat és que, clar, vull dir, nosaltres sí que vam créixer, vull dir, tota la nostra generació i potser la següent va créixer amb les aventures del Cinc I encara ara, que segueixen editant. I encara segueix, no tant, potser costa una mica més, però bueno, encara els pares recomenen als fills aquesta col·lecció, llavors, vull dir, a priori qualsevol nen coneix els Cinc. I tampoc puc deixar de destacar els vostres àlbums il·lustrats, com bé heu dit. Jo he crescut amb obres precioses, abans ho comentàvem, obres com Verdi, Stella Lluna, de Janelle Cannon, i seguiu publicant obres úniques i crítiques amb el món, com per exemple Els estels, de Jacques Goldstein, que va guanyar el Premi Llibreter 2021, felicitats, i que malauradament segueix sent molt actual. Sí, i tant. Què me'n podeu dir d'aquests àlbums? Bueno, a veure, nosaltres la veritat és que ens agraden els àlbums que remoguin una mica un missatge o que facin reflexionar els nens, vull dir, reflexionar o fer riure o fer volar la seva imaginació. Entonces és veritat que cada cop que triem un àlbum busquem una mica que tingui aquest toc especial que pugui quedar dins de la memòria del nen, que el pugui guardar i que sigui el seu llibre una mica de referència. Sí, de capçalera. Totalment. I justament és el que també us deia abans de començar a gravar aquesta entrevista. Quan som petits no som conscients de qui edita els llibres. És que a vegades no som ni tan sols conscients de qui els escriu. I a mesura que et vas fent gran dius, ostres, però si aquesta editorial és d'aquest llibre, d'aquest. I mare meva, jo realment l'editorial Joventut és una editorial que ha poblat la meva biblioteca personal. I clar, aquí també volia comentar el canvi d'imatge que també ha tingut l'editorial al llarg del temps, perquè jo deia, espera, diria que los Cinco eren de Joventut, deixa'm mirar-ho. I sí, està el logo de Joventut. I ara em comentàveu que pels 100 anys també heu fet un petit canvi d'imatge, no? Com ha sigut això? Bueno, volíem actualitzar una mica aquesta imatge. Ja vam fer-ho fa 4 o 5 anys, canviant el típic J que veus al llom, que està dintre d'un llibre. Ara ja no va dintre d'un llibre.
i alhora pel centenari hem fet un logo per l'any del centenari. Jo crec que és que, clar, hi ha hagut molts logos durant aquests anys. És cert que quasi tots, des del principi, eren les lletres EJ dintre d'un llibre, no? Però amb diferents formes i diferents presentacions. A vosaltres quin us agrada més? A quin li teniu més carinyo, potser? Ui, hem discutit molt sobre això. Molt fàcil dir públics. Els que estaven per un bàndol a la sopa. Oh, ostres, no sabia que havia obert aquí un meló. Sí. Va ser complicat. Els conservadors que no volien canviar, els que volien modernitzar, sí, va ser un... Però bueno, jo mesos. crec que jo estic força content d'aquest canvi. No sé què penses tu. A veure, a mi m'agrada l'altre perquè el fet que hi hagi un llibre m'agrada molt, però el que tenim ara és molt més lleuger i molt més fàcil d'aplicar a l'hora de dissenyar una coberta. Perquè, si no, abans era supercomplicat, era un logo que pesava molt. És més fàcil. Doncs a finals de 2023 vau presentar als Jardins Robert una exposició homenatge als personatges més emblemàtics de les obres que heu publicat. Quins destacaríeu i quins triaríeu per anar-vos-en de festa plegats? A veure, per anar-nos de festa plegats quasi tots, Jo la Pipi, jo soc una fan de la Pipi. No, jo crec que aquella exposició va estar molt bé perquè realment el meu avi, o sigui, diguem que hi ha diverses figures clau, no? Vull dir, una, des de logo, és el meu avi, el que funda l'empresa l'any 23, la seva filla Concepció, i posteriorment una editora francesa, Christian Schuer, i ara, per sort, comptem amb la Elodie Bourgeois des de fa 20 anys. Però que el meu avi, als anys 20, traduís llibres tipus l'Abeja Maya, els contes d'Andersen, al català mai havien estat traduïts, els contes de Grimm, de Heidi, a l'any 20 i pico. Era bastant visionari, l'home. Per Pan, també. I la Concepció és una mica el que deies, no? Jo sempre m'agrada recalcar tot el mèrit que té amb l'àlbum il·lustrat, però el mèrit amb el Tintín des de luego va ser tremendo, perquè al principi no se'n venia ni un. De debò? Clar. Pensa que ella publica això l'any 57, en contra de tots els seus germans i del seu pare, inclús. El seu pare menys, que va ser l'únic que va creure en ella i que la va recolzar, no? Però comença a publicar-ho l'any 57 i no és fins al 65, quan ja n'havia traduït 7 o 8, que comença a vendre's. Pensa que en el nostre país, a l'any 57, no existia aquesta mena de còmic, no? Hi havia còmics blanc i negre, paper dolent... El TVO, no? TVO, molt dignes, no? Però, clar, costaven 5 pessetes, 6, i un Tintín costava 75 pessetes. Uau! Però ella hi creia tan firmament que crec que l'èxit després va ser rotund, no? El que es va arribar a vendre als anys 80, 90, és que estem parlant de molts llibres. I a més, el mèrit de que segueix sent molt actual, també. Jo conec joves que encara també llegeixen Tintins, no? Quan comencen amb els còmics, etc. Són clàssics atemporals. I a més, també personatges com el Capità Haddock, vull dir, han marcat generacions senceres amb els seus insults tan meravellosos. Qui els va traduir, els primers insults, aquests insults mítics del Capità Haddock? En castellà va ser ella, amb l'ajuda de Marià Manent. Marià Manent treballava de director literari a Joventut. I en català, des de luego, Ventalló, tots. També amb l'ajuda moltes vegades de Marià Manent. Els dos, el tàndem, molt bé. S'ho devien passar molt bé, jo crec. Home, gairebé t'ho pots imaginar, M'encanta. I tu, Elodie, quins personatges d'aquesta exposició triaries per celebrar, per anar de festa? Jo part de la Pipi Calces Llargues, que és un personatge que sempre m'ha fascinat, des de petita i encara avui en dia, perquè els rellegeixo i dius, ostres, que, Natsy Lindgren és genial, vull dir.
El que em va fer molta gràcia és l'elefantet, com es deia? El de... El de Bombolleta. A la bombolleta, que vaig descobrir, vull dir, és un llibre que es va publicar fa 30 anys, ben bé, Sí, als anys 60. de la Montse Ginesta, i clar, remenant els arxius i tal, va aparèixer la bombolleta de la Montse Ginesta, i a mi em va recordar molt el pomelo, i vaig dir, ostres, el pomelo és un plagi de la bombolleta. I clar, ens vam encarinyar molt de la bombolleta, va ser una mica la broma de l'Expo, no? La bombolleta que reapareixia després de tants anys. M'encanta. És que és molt difícil dir un personatge només o dos, no? Vull dir, ha sigut un any tan especial perquè jo crec que haguéssim necessitat 4 o 5 anys, no? per poder fer una exposició bonica de tot el que anàvem trobant nosaltres mateixos, que no coneixíem. Vull dir, han passat anècdotes, si tenim temps, te n'explico una ràpida. Explica, tenim temps. Per l'exposició tant del Palau Robert com la que es va fer a la Biblioteca Jaume Fuster, vam comptar amb l'assessorament i de la sort que Mònica Baró, bibliotecària, havia fet la seva tesis doctoral sobre editorial joventut. Uau! I ens va ajudar també Julià Guillamont. I el Julià és un personatge que és increïble, perquè un dia estàvem allà remenant paper, veient dibuixos antics, i es queda mirant com un dibuix que no portava cap nom i tal, i això és del Ramon Colau, que és el pare de l'Ada Colau. Diu, com dius? No en teníem ni idea, no? És supercuriós. Sí, vam trobar joies inesperades. La veritat és que això, ens va demanar molta feina, perquè, clar, vull dir, remenar tots els arxius va ser infinit, però va ser molt maco. Que, de fet, això és el que us anava a dir, com es gestionen uns arxius centenaris? Doncs la veritat és que el Julià estava bastant sorprès perquè ell ha fet moltes exposicions i no s'havia trobat mai que una editorial conservés tantes coses, no? Per què ho vam fer? Doncs mira, segurament perquè hem estat al mateix lloc durant 100 anys, perquè hi ha hagut gent molt endreçada que... Aquí la teva cosina, la Núria Cendrera va fer una gran feina d'arxivar tot. Arxivant-ho tot. Es va passar molt de temps arxivant en caixes. El mateix Julià deia és que només podrem fer com un 10%. Aquesta exposició només podrà exposar, diguem, com un 10% del que tenim aquí, perquè dona per molt més. Per un museu, pràcticament. Uau, Déu-n'hi-do. Tu pensa que són 10.000 llibres publicats. És que és això, 10.000 llibres, que es diu ràpid, no? I a més també, un element que heu comentat, que l'editorial ha passat de generació en generació. Això també és una cosa que costa molt de veure avui en dia. Com ho va viure la família? És un honor, una mica de pressió per mantenir el llegat? A tu t'agrada obrir melons, eh? És la meva feina, em dedico a això. No, mira, no és fàcil. No és fàcil perquè el meu avi tenia 5 fills, els 5 fills treballaven allà i va arribar un punt, clar, que eren ja 32 cosins, no? I llavors, per sort, mira, vam arribar com uns acords i un cosí i jo ens vam quedar amb la propietat d'aquesta empresa. El més habitual és que l'empresa es vengui o que plegui o sigui, aquest pas a la tercera generació quan hi ha molta gent no és fàcil, no? Però bueno, s'ha donat i ara mateix tenim treballant allà a la Mar Cendrera, que és filla del meu cosí aquest, que és 4ª generació ja. Uau! Sí. Déu-n'hi-do, ostres, per moltes més. Doncs... Parlant de temes també reivindicatius, la tasca de l'editorial va ser essencial durant els anys de censura i prohibició del català. Com us ho vau fer per tirar endavant? I quin és el vostre paper ara que el català torna a estar en risc? Bueno, jo crec que és el meu avi des del bon principi havia apostat sempre pel català. Durant la guerra va sortejar-ho com va poder. I en la postguerra igual,
El que no hem trobat són les cartes que ens enviaven des de Madrid prohibint llibres, que això no sé on està. Però... Es veu que és en un arxiu, no sé, a Pamplona o no sé on, que es podien trobar. Sí, s'haurien de demanar, però es veu que sí que tenen registre de tot el que s'havia censurat. Però és bastant curiós perquè pràcticament en cap època, en cap període, encara que sigui curt, va deixar de publicar en català també. Uau, sí, sense parar. I ara faré com tots els avis i àvies quan arriben al centenari. Quin és el secret per resistir tants anys? Pues, no sé, posar-hi moltes ganes, vull dir, treballar a gust, treballar amb bona companyia i que, bueno... I estimar la teva feina, també. Jo crec que és molt important. I estimar el que fas. Doncs ara sí, parleu-nos de quines novetats teniu al forn de cara a Sant Jordi. Bueno, ara, just aquest mes, estem traient dos novetats, que és un pre-Sant Jordi, ho direm així, i hem fet un àlbum amb la Marta Ardit i la Mercè Galí sobre l'art i sobre els artistes. Com un manifest sobre l'art. Molt necessari. Dirigit a nens. I a veure, bueno, no t'he pogut portar perquè no m'havia arribat encara a l'editorial, estava sortint del forn, però és un llibre molt maco que reivindica molt el paper de l'artista, però l'artista que som tots. Vull dir, no aquesta figura acadèmica de l'artista que coneixem, sinó a l'artista interior que tenim tots i animar una mica a tothom a crear i a fer coses, vull dir, tocant tota diferents aspectes de l'art, potser la fotografia, potser la dansa, potser la pintura, etc. Aquí la Mercè realment ha fet una feina increïble, amb moltes tècniques, amb collage, vull dir, el llibre realment és un àlbum i és maquíssim, ha sortit molt bé. I comencem una nova sèrie de còmic, del mateix autor de Narvalimedu, de la sèrie de Narvalimedu. En aquest cas el personatge és el Rod, que és una patata mutant. Espera, una patata mutant? Molt lletja, però molt divertida. I és un còmic d'humor per primers lectors a partir de 7-8 anys i són les aventures del Rod, del Moc, que és el seu germà, i de la Tata, la seva germaneta. I, diguem que batallen per saber qui és el millor i el més guai dels dos, entre els dos germans, i al final la germana els ensenya una mica una lliçó de vida. I és molt divertit. I com es converteix una patata en una patata mutant? Quins són els seus orígens? No coneixem els orígens encara. Encara no està... Hem de demanar a l'autor que ens expliqui els seus orígens. Necessitem una preqüela aquí. Exacte. Jo li demanarem, a veure. Però és molt divertit perquè avui a l'Instagram hem penjat un vídeo d'unes patates que hem agafat, que hem pintat, i tot el vídeo seguint les aventures de les patates. I pensem que potser els nens també els animarà també a crear amb patates. Lligant els dos llibres. M'encanta. I cara a Sant Jordi tindrem 2 títols nous de la sèrie dels 5 curts, que és aquesta nova sèrie dels 5, però per primers lectors també. Tindrem un nou llibre del Torben Kuhlmann, La ciutat gris, un autor que agrada molt aquí a Catalunya particularment, i la història és molt maca. És una nena que arriba a una ciutat que tot és gris i busca la raó de per què tot és gris, ha d'anar a una fàbrica i ja descobreix el secret de per què la ciutat és gris. Molt bé. I a banda de novetats, algun clàssic que no vulgueu deixar de recomanar, que diu aquest, encara que ja no estigui a les llibreries, aneu-lo a buscar a les biblioteques perquè és preciós. Potser un llibre del que estaves parlant tu abans, com és Estela Luna. Aquesta autora, Janet Cannon, jo crec que ho vam traduir ja fa 25-30 anys. Que no he comentat, crec que també tinc A la torta, em sembla que també és d'ella. Sí. En teníem 3. A la torta, Verdi i... Estela Lluna. Un quart d'un personatge blanc. Ostres, com es deia? Aquest no el tinc. Aquest em falta. Ai, no me'n recordo. Aquest llibre, Estela Luna, jo crec que continua absolutament vigent. És com s'integra
un ratpenat amb una família d'ocellets i parla sobre la convivència i sobre la multiculturalitat, no? Però avui en dia trobes molts llibres d'aquests, però crec que el mèrit d'haver-lo fet ella i d'haver-lo traduït nosaltres, jo crec que va ser a mitjans finals dels anys 90, és un gran mèrit. Totalment. I també parlant de clàssics, però que també heu reeditat, fa poc també vaig llegir els contes d'Oscar Wilde, que heu publicat també amb una edició preciosa, amb traducció del Jordi Martín Lloret, crec que era. Sí, il·lustracions de l'Albert Asensio. Sí, molt maco. Seguireu publicant més clàssics? Us agradaria anar recuperant també? A poc a poc, perquè és molta feina i després creguis que no, és difícil també els clàssics, perquè hi ha molts però bueno, sí que ens faria il·lusió seguir una mica en aquesta línia. I per anar acabant, desitjos per d'aquí a 100 anys. No sé si cap de nosaltres serà en aquest planeta d'aquí a 100 anys, tal com estan les coses, però encara que no sigui per l'editorial, pel sector del llibre en general o pel món cultural, un desig per d'aquí a 100 anys més. Bueno, jo espero que els nens segueixin llegint llibres de paper. Sí, sisplau. Amb il·lustracions fetes per il·lustradors i no per intel·ligència artificial, si pot ser. M'agradaria, sí, que això perdurés. Sí, que estic d'acord, no? Aquesta creativitat segueixi sent 100% humana. Jo estic absolutament d'acord. Penso que el llibre de paper, sobretot per infants, té una vida molt llarga encara. I en quant al pròxim centenari, vull dir, la meva esperança és no ser-hi. Perquè de veritat que un altre any així no. Ai, doncs, enhorabona, felicitats per haver resistit aquest centenari per molts anys més, que sí que els puguem veure, però que també el puguin veure les futures generacions, que segueixin marcant persones tant com han marcat, com he dit, els meus pares, com a mi, i que ens seguiu sorprenent amb llibres tan màgics. Moltíssimes gràcies i fins a la propera. Gràcies, Misha. Adéu.